Bé, estem esperant al nostre company Joan Giner, que ens ha dit que està arribant ara, que ve del Parlament. Si voleu, comencem i ja s'hi unirà a nosaltres, no? Quan arribi, si és que la mobilitat ho permet. Bueno, gràcies. Bé, gràcies per haver vingut en aquest dia tan ple de coses com és. I res, bàsicament nosaltres volíem explicar una mica un pla, tenim un pla, tota una sèrie de gent de Podem Catalunya us hem convocat per explicar-vos un pla que volem posar en marxa des d'avui mateix. Abans d'explicar-vos el pla, a mi m'agradaria una mica fer, diguéssim, una visió de context. Com sabeu, des de la dimissió de Gemma Ubasart a l'octubre, la direcció de Podem Catalunya ha viscut una etapa de provisionalitat que, a més, s'ha allargat per aquest calendari que hem tingut electoral, calendari també de formació de governs, i que això dificultava una mica fer aquest debat, fer aquest calendari electoral intern. La idea era que un cop passat aquest calendari electoral es convoqués un procés intern per tal de no només de triar dirigents, per dir-ho d'alguna manera, sinó per engegar un debat que és un debat molt necessari, sobretot en una formació com la nostra, que és una formació que està en construcció ara mateix. I també, com sabeu, fa uns dies, des de Podem a nivell estatal, s'ha fet un endarreriment d'aquesta convocatòria d'eleccions i això, si tenim en compte que paral·lelament avui a Catalunya estem en un moment d'un debat molt intens, després de l'èxit municipalista, després de la victòria del 20 de desembre i també després de la crida de l'emplaçament que s'ha fet des de Barcelona en Comú i que ha posat sobre la taula Ada Colau, doncs les forces progressistes, diguéssim, tenim un debat molt important a fer i l'hem de fer bé, l'hem de fer des de baix i l'hem de fer de la manera més ràpida possible. Ràpida en el sentit que és un debat apassionant i que creiem que podem, la gent que està als cercles, la gent que està als carrers, la gent que està a les institucions, als municipis. Avui m'acompanya gent, en Javi, que és regidor al govern de Badalona, m'acompanya la Sandra, que és regidora al govern de Barberà del Vallès, m'acompanya en Joan, que és diputat. Doncs tota una sèrie de gent que creiem que aquest debat no pot esperar i per això el que hem decidit és posar en marxa una campanya de debat arreu del territori on puguin participar totes les persones que participen diàriament en els cercles, que fan activitats que, en definitiva, és la gent que està construint Podem Catalunya i, a més, volem convidar a tota la gent que cregui que aquest debat la interpel·la, és a dir, tota aquella gent que creu que a Catalunya hem d'encetar aquest debat, les forces progressistes estem davant d'un moment històric i, per tant, cal encetar un debat i per tant, nosaltres avui engeguem aquest procés de debat. Aquest procés de debat es fonamenta i parteix d'una cosa molt concreta, d'un eix molt concret, que és que el que es faci a Podem Catalunya s'ha de decidir a Catalunya. Això és una cosa que va molt, a més, lligada a aquest concepte de plurinacionalitat que defensem com a organització política i, per tant, a nivell d'organització, nosaltres també iniciem aquest debat tenint clar i tenint com a eix fonamental aquest fet. I la millor manera de fer-lo realitat és això, obrint espais de debats.
entenem que si ho fem així, cercle a cercle, arreu del territori, en la participació de càrrecs que ja estan en les institucions i gent que, com dic, és la que treballa el dia a dia de l'organització, Catalunya tindrà molt a aportar de cara a aquest debat que tenim tots, més enllà de l'organització en la que participem. Què podem aportar? Que jo crec que són tres coses fonamentals. Primer, podem, i això ha estat des del principi, ha estat una força capaç d'interpel·lar a molta gent que fins ara no havia sentit la crida a la participació política, i a la participació política de carrer, a la participació política de dir, ostres, ens hem de mullar. Això és una aportació que en aquest debat podem... la té per això, perquè estem parlant de construir majories socials i les majories socials es construeixen amb gent. I podem estar capaç de cridar a molta gent que fins ara no s'havia sentit interpel·lada. La segona cosa que podem per aportar a aquest debat general que tenim és que és una força molt jove, molt jove. De fet, fa pocs dies celebràvem els 2 anys de l'existència de Podem. Jo me'n recordo que vaig signar aquell document, no sé si us en recordeu, Mover Fitxa, que va ser el manifest fundacional a partir del qual després creix Podem, doncs d'això fa només 2 anys. I per tant, aquesta joventut de l'organització jo crec que és un actiu molt bo en el sentit que al final estem parlant de que tenim molt fresc això de la lluita al carrer de la que venim, de les lluites plurals, de les lluites que s'han construït amb la participació de gent diversa però amb objectius comuns. I això és una cosa que pot aportar. I la tercera, i jo crec que aquesta és molt interessant des d'un punt de vista metodològic, és que tenim la capacitat, i per això hem convocat una roda de premsa, no estem parlant d'un debat, no us volem informar d'un debat que tenim, escolteu, us anunciem que nosaltres debatim, sinó que és un debat obert, a nivell territorial. La gent que ha participat als cercles en aquests últims 2 anys està convidada, la gent, òbviament, que està en l'organització, que ha treballat, que s'ha deixat la pell en les campanyes electorals, tota aquesta gent està convidada a participar, i això té un punt molt important que també és una aportació, i és que no estem només parlant de que la gent participa en un procés telemàtic a triar un secretari general o a triar una llista o a triar un equip. Estem parlant d'una participació que es basa en el debat, i per això la importància d'aquesta convocatòria i aquesta invitació que fem a tothom a participar en aquest debat. Perquè al final això és el que està a l'ADN d'aquell manifest Mover Fitxa, que era el que deia, senyors, hem de començar a triar, a treballar entre tots, i home, si en aquests anys hem après que si hi ha alguna manera de fer les coses ha de ser entre tots, des de baix, parlant, debatint, com venim debatint des de fa molt temps, fins i tot més temps del que existeix Podem. Això no ho podem perdre, això és la nostra força i això és el que volem potenciar amb la convocatòria d'aquest debat totalment obert. Ho deixo aquí. Ara us deixo amb la Gertrudis, que us explicarà una mica quina és la dinàmica d'aquest debat i quin és el calendari que més o menys posem sobre la taula. No sé, moc això o em moc? Se m'escolta? No, canvieu-vos. Vale, és una mica... A veure que no callem. El procés de debat que volem obrir es basa en l'impuls de trobades territorials per precisament crear el debat en els territoris de manera presencial, sobretot perquè creiem que és amb la interacció física amb les persones on millor es pot realment debatre en profunditat sobre com volem que sigui Podem Catalunya. Nosaltres, per poder impulsar aquestes trobades territorials, hem facilitat unes eines
ja tenim un portal web que es diu hopodemtot.info. Allà veureu penjat un document i en aquest document que hem redactat hi ha 10 punts que serien les claus sobre les quals creiem que s'ha de centrar el que seria el projecte organitzatiu i polític de Podem Catalunya. Aquests 10 punts són feminisme i LGTBI, participació, transparència, amb especial èmfasi sobre la contractació del personal del partit, municipalisme, territori, confluència, plurinacionalitat, societat civil i moviments socials, Comissió de Garanties Democràtiques i Comunicació. Són 10 punts sobre els quals en els territoris s'hauran d'elaborar propostes concretes. Nosaltres ja hem posat sobre la taula algunes, però totes estan a debatre en el fons. En els territoris es coordinarien equips que finalment ens enviarien les seves propostes i també de manera telemàtica, ja que hem facilitat aquest tipus de formulari, també es podrien individualment les persones poder enviar-nos aquestes propostes via online. És a dir, volem propulsar el debat de manera presencial i física, però també entenem que s'han de facilitar eines telemàtiques. Llavors, d'aquestes propostes es passarien. Aquest seria el que seria del nostre calendari. Abans l'Alba no molt bé deia que facilitaríem un calendari, però bé és cert que hem fet un calendari orientatiu. El que li volem donar a entendre és que el debat ja ha començat. Per això hem posat un calendari. No és fixe, és aproximat, però el que volem donar a entendre, i el que sí, sens dubte, ja ha passat, és que el debat ja ha començat. Està sobre la taula, aquest portal web ja està obert, i el procés de recollida i debat de propostes ja s'ha iniciat. Hem posat orientativament que terminaria el 20 de març i després s'elaboraria una redacció del llistat de propostes que s'han recollit. Es fusionarien les que coincideixen i s'elaboraria una llista que es portaria a votació entre tots i totes les persones que vulguin participar. És a dir, nosaltres entenem que tots i totes les persones que realment volen participar a Podem Catalunya han de, primer, poder participar obertament en un debat profund sobre el que vol o com vol que sigui l'organització i després ha de poder decidir. Aquest procés de votació de propostes hem posat que duraria uns 3 dies, del 29 de març al 31 de març, i després es faria la presentació del projecte polític organitzatiu final, que en resultés de les votacions. És a partir d'aquest projecte polític i organitzatiu final a partir del qual podem parlar després de l'elaboració d'una candidatura que el recolzi, o més aviat la candidatura que recolzarà el nostre programa. Aquesta llista o la candidatura, òbviament ara mateix no estem en campanya, no podem parlar d'una llista fixa. Nosaltres el que volem és que el debat sobre la llista s'iniciï també ara, durant el debat del propi projecte organitzatiu i polític, però no es comenci a parlar de llista fins que no estigui finalitzat. I la nostra proposta d'elaboració de llista, que també està a debat, abarca 2 parts. Una part que sigui també representativa dels territoris, mitjançant també eleccions en els propis territoris, però també una part que sigui entre gent tècnica i també gent de confiança del propi candidat que sigui a la Secretaria General. Aquests són els punts bàsics del procés que estem presentant-vos ara avui mateix. I ara cediria el torn al company Joan Giner, que em sembla que m'he d'aixecar també. Bon dia a tothom. Simplement és molt important recordar que aquest debat al qual enfrontem a qui va dirigit.
Nosaltres no som grans aparells de partit, perquè fa 2 anys estàvem a les places. Un exemple molt clar que sempre explico és que jo fa 1 any i 3 mesos vaig arribar a la primera assemblea de Podem i això és compartit amb tots i amb totes. I molts de nosaltres estem a ajuntaments com el de Badalona, que han fet fora l'Albiol i que estem realment fent noves polítiques, com el de Barberà, que és el primer moment on hi ha un ajuntament del canvi a Barberà del Vallès, com a Barcelona, on hi ha regidors i regidores a Barcelona que estan portant polítiques capdavanteres. Llavors, nosaltres el que fem, el que intentem sobretot és dirigir aquest debat cap a la ciutadania, cap a aquest partit moviment que creiem que és aquest moviment de canvi, aquest subjecte que ha de guanyar Catalunya, i realment és molt important i el que volem dir sobretot és a tota aquella gent que s'ha apropat a les places, a tota aquella gent que s'ha apropat a les marees, a tota aquella gent que un dia es va apropar a un cercle de Podem al territori, a tota aquella gent que vingui i que participi, perquè la responsabilitat de guanyar Catalunya és de tots i totes. I Podem a Catalunya té que jugar un paper central, un paper clau com a estructura i com a organització, però també com a subjecte polític i com a manera d'entendre la nova política i la nova manera de fer les coses en aquesta missió. Però no ho podem fer sols, ho hem de fer amb tots i amb totes. I això és el que demanem sobretot és que la gent s'apropi a aquestes trobades comarcals, que la gent que no pugui apropar-se a aquestes trobades comarcals que ho faci telemàticament, que el que necessitem sobretot és seguir amb l'empenta dels ajuntaments del canvi que van aconseguir molt bons resultats i van guanyar a Cádiz, a Saragossa, a Compostela, a Madrid, a Barcelona, amb aquest resultat tan bo que vam treure el 20D aquí, que va demostrar que tenim un espai polític a Catalunya per explotar, és molt important que la gent hi participi. Res més, simplement acabar donant-vos les gràcies per estar aquí i que ara respondré les preguntes que facin falta. A veure si organitzen una mica... O sense micro, no? Haurem de ficar més micro, més espai. La qüestió de si això és la presentació d'una llista o de si això és la presentació d'algú que es postula a secretari general, ho hem dit abans, és molt important el procés de debat, perquè si no, finalment, sempre caiem en que triem unes persones, que triem llistes, i aquí del que es tracta és de saber per què triem a la gent. Perquè si no hi ha aquest procés de debat, en realitat estem triant coses que no existeixen, però no existeixen en el sentit que no és fruit d'un debat necessari per a l'organització. Òbviament, aquest debat, una de les seves finalitats és, a partir de veure quin és el projecte o el sentir de la gent que fa Podem, doncs construir un equip o una candidatura o diguem-li com vulguem, que sigui capaç de fer realitat això producte del debat. I en aquest punt, si el fet que jo sigui secretari general ha d'ajudar a que això es faci realitat, jo no tinc problema. Després, jo entenc que com a estructura plurinacional que som, el candidat de Pablo és el candidat que triï la gent que està a Catalunya, bàsicament. Sigui quin sigui, clar. Jo entenc
clar, també és veritat que estem en un moment polític general molt mogut. És a dir, dèiem, quan passin les eleccions del 20D hem de fer aquest debat i hem d'obrir aquest procés d'eleccions, que, insisteixo, no només serveix per triar una persona, sinó que tot procés d'elecció comporta un debat. Passa el 20D i continuem en una situació... Però sí que és veritat que justament, i tenint en compte que tenim un debat sobre la taula que no pot esperar, perquè al final, és com deia la Gertrudis, el debat ja està. Per tant, s'ha d'organitzar i s'ha de vehicular. La decisió d'endarrerir o no endarrerir, això no ens correspon o és una qüestió que senzillament està allà, però que de cap manera això pot interferir en que el debat sigui possible. Per tant, el debat es fa, perquè de fet s'està fent i ara el que nosaltres fem és intentar organitzar aquest debat per construir aquest projecte i seguir tirant endavant. Jo volia saber si el procés de debat en el qual sortirà aquesta candidatura es fixaran les condicions per formar part d'aquest nou espai polític que vol fer l'alcaldessa. Jo no diria que fixarà les condicions, perquè justament, i quan jo parlava de Podem com una força jove, com una força que té molt present el paper que té com a eina de construcció de majories, justament una de les coses que nosaltres posem sobre la taula en aquest debat és com ens enfrontem o com encarem aquest debat que hi ha sobre la taula. I justament una de les coses que nosaltres defensarem en aquest debat és el fet de que, primer, que tot això i tot aquest procés ha de ser participat per la gent de Podem, però a més, i com a consciència i com a manera d'entendre el projecte, justament Podem ha d'abandonar aquestes lògiques que moltes vegades es materialitzen en condicions, en posar condicions, en negociar quotes, en una mica seguir els usos de l'antiga política, de ser una gent allà a negociar i aviam què et toca a tu i què et toca... I nosaltres hem d'emprendre aquest debat deixant enrere tot això. Per tant, quan has dit condicions, m'ha agradat perquè justament aquest debat, això, ha de definir quines són aquestes línies que per nosaltres són importants i sobretot ha de crear els instruments perquè durant aquest procés tothom pugui seguir participant, perquè és un procés. O sigui, no estem parlant de anem a triar uns que ja s'encarregaran, sinó que hem de construir un projecte on aquest procés sigui participat per la màxima quantitat de gent possible, perquè això és una altra cosa. Aquestes decisions, com a estructura i com a organització, tenim la capacitat de que no sigui un debat, ara que estan de moda els barons, els barons socialistes que es barallen ells allà com jarrons xinos, nosaltres volem deixar enrere això, però per fer-ho cal aquest debat per establir quines són les línies i sobretot cal un debat organitzatiu també perquè durant tot aquest procés el màxim de gent, i això és una cosa molt important, el resultat d'aquest procés de Podem com a organització, però aquest procés de debat al qual estan cridades totes les forces progressistes, aquest debat configurarà quin serà el mapa polític català. I això afecta a tothom, no afecta només a la gent de Podem o afecta a la gent... Què passi després d'aquest debat i com quedi aquest mapa polític català ens afectarà a tots els ciutadans. I per tant, nosaltres proposem que quanta més gent participi, aquell mapa polític serà de més gent. Volia saber si s'ha arribat al 35% dels cercles, volia saber quants cercles... Jo, aquesta informació concreta, és veritat que hi ha una sèrie de cercles perquè des d'un punt de vista organitzatiu una de les maneres en les que Podem pot entrar en un procés d'eleccions
és que una sèrie de cercles validats, que em sembla que és un 35%, doncs s'ajuntin i posin sobre la taula això. No sé exactament quants cercles estan en aquest procés, em consta que són uns quants, però això és un procés purament, diguéssim, paral·lel a això que estem presentant avui, respon a una capacitat d'autoorganització de la gent en els territoris, s'ajunta, debat, té aquest debat i té la potestat d'iniciar mecanismes per aconseguir que es facin eleccions, que és una cosa que cada cercle ha de decidir per si mateix, i per tant la part bona d'això és que és producte d'això, d'aquesta autoorganització en la qual tampoc volem interferir. És a dir, nosaltres no estem proposant un pla B, al contrari, això té el seu camí, té la seva sobirania, que són els cercles. Nosaltres el que estem dient és que mentre passi una cosa o l'altra s'ha d'iniciar el debat. I aquest és el punt. Ara, el número concret, la veritat és que no ho sé perquè no... Vull dir, que no estem darrere d'això, que... Això s'hauria de veure com es vehicula, perquè, òbviament, això depenent de quants arribin, quins són, i, òbviament, això iniciaria un procés estatutari, no sé si dir-li estatutari, que la veritat no conec a la perfecció. Sé que els cercles treballen amb aquesta idea, però justament nosaltres no entrem tant en hem de forçar unes eleccions, sinó en la situació en la que estem, creiem que el millor que podem fer és iniciar un debat, perquè quan abans s'iniciï, millor. Òbviament, si hi ha eleccions són uns tempos, si no n'hi ha són uns altres, però el que està clar és que s'ha de fer un debat, i aquest debat, i aquest sí, aquest debat és del carrer, aquest debat és des de baix i no necessita qüestions estatutàries. De fet, hem vingut a debatre, i això és l'autoorganització per debatre. Sí, sí, aviam si la sé. No, un cop explicat que primer hi ha el procés de debat, fa un document, fica unes dates de votació d'aquest document, després és quan s'inicia el procés d'elaboració de la candidatura. Si es presenta més d'una candidatura, entenc que són primàries o com funciona això? Tu saps? O sigui, en diversos processos que ha hagut fins ara es presenten, diguéssim, equips, però, a més, amb l'avantatge que és un sistema de votació obert que permet fins i tot que no són equips separats que competeixen un contra l'altre i qui guanya, és a dir, es voten persones, és bastant obert i això permet que el resultat no sigui exclusivament o aquests, sinó que és un procés que també intenta que el resultat reflecteixi la pluralitat que existeix en l'organització. Aquesta és la data que ara mateix no hi és, però la data que tenim són les nostres, les de dir engeguem el debat i ens posem aquest... No hi ha data. Com és? Sí. I us demanen que vosaltres, en comptes de fer una candidatura, us integreu dins d'aquesta assumint els punts del debat superior o... Jo entenc que si ens creiem això del debat i que és des de baix i tot això, justament per això entenem que és tan important el debat, perquè aquest debat també permet veure quins són els punts de connexió i els punts de divergència. O sigui, que els punts de connexió i de divergències no vinguin donats per quines persones hi ha en una llista o en una altra, sinó que els punts de connexió i divergència vinguin donats per quin projecte hi ha per Podem Catalunya. I a partir d'aquí, si al final se tracta de treballar per un projecte que és resultat d'un debat comú i ampli i on han participat moltes persones, en teoria, i si ens creiem això, de que decidim des de baix i de que decidim junts i de que tot això,
Doncs no ha de ser una cosa de noms. Però clar, justament la manca de debat fa que sense debat al final tot queda en una qüestió de persones. Aviam qui és aquesta llista, qui és l'altra i aquest... Això és el que hem de superar, perquè si no estaríem una mica, no sé si dir-li vella política o com, però vull dir, això és el que hem de superar, hem de construir el projecte. Imagina't que fruit d'aquest debat tots estem d'acord en quin és el camí a seguir. Això podria passar. Com que a més ens creiem que som plurals i que tenim moltes coses a debatre i ens passarem hores debatint, segurament això no passarà, però això és bo. Això és bo. I si passa, bueno, en aquest país també estem acostumats també a potser empatem. Bueno, en teoria, davant de la, diguéssim, de la interinitat que vivim, i per això no només aquí a Catalunya, sinó a d'altres territoris, doncs des de la Secretaria d'Organització Estatal s'obren aquests processos. S'ha obert aquest procés, em sembla que a Euskadi, s'ha obert a La Rioja i em sembla que a algun altre lloc més, i donat la interinitat correspon o a la Secretaria Estatal o hi ha aquest altre mecanisme que és el de que la gent autoorganitzadament i si aconsegueix els avals necessaris i la quantitat de cercles, també això està recollit estatutàriament. Però insisteixo, la nostra intenció és, i quan dic nostra, dic aquí hi ha una representació de gent, alguns estan en les institucions, estem en les institucions, hi ha d'altres que estan al territori treballant, però per arribar a aquest punt, que és un punt només d'iniciem un debat, doncs hem treballat molta gent als territoris, molta gent als ajuntaments, i per tant ja venim d'un petit procés de construcció que només té com a objectiu crear aquest espai de debat. No és l'objectiu, perquè no ens pertoca i perquè si de cas pertoca a tothom, i aquest tothom en aquest cas seria l'autoorganització dels cercles, però nosaltres ara mateix el nostre objectiu és fer aquell debat, perquè siguin quan siguin les eleccions, tenir un projecte que sigui un projecte que neixi de la realitat de l'organització. La primera, ¿cuál era? Perdó. Sí. Jo la qüestió de si és una alternativa a, ho has dit, si és una alternativa a Podem estatal, jo entenc que... No sé si hi ha diverses. De fet, nosaltres constatem que perquè hi hagi una proposta que sigui fruit i que neixi de l'organització, per això engeguem el debat. De propostes no conec cap, ni proposta político-organitzativa ni proposta de que algú es presenti. Insisteixo, no estem aquí presentant una candidatura, estem presentant aquest debat per veure si hi ha la possibilitat. Ara, això de que, perquè abans algú preguntava si hi ha dues llistes, jo no conec cap, o sigui, ni una, no és que dic no conec l'altra. En teoria, ningú ha posat llistes sobre la taula i em sembla bé, perquè posar llistes, insisteixo, sense fer debat, estem caient en triar gent.
i no podem triar gent, perquè si no entrem en aquesta qüestió dels barons. És que això acaba amb els barons. A mi els barons em tenen molt preocupat. I l'altra qüestió que em preguntaves, en relació a Barcelona en Comú, justament nosaltres aquest debat, una de les coses que ha d'aconseguir és que la gent que participa a Podem, de manera autònoma i fruit del debat ampli, prengui una postura davant d'això. Òbviament, Barcelona en Comú és una organització que, a més, fa propostes, posa sobre la taula, però, òbviament, Podem ha de fer aquest debat això, des de l'amplitud màxima per entendre quin paper i quines propostes i quines coses té per aportar. Per això, el que deia jo, aquesta capacitat que dintre d'aquest marc de debat ampli té Podem per aportar, que és aquest ànim confluent des de... O sigui, és això de la unitat des de la diversitat, i per arribar a això les organitzacions han de fer un debat, i aquest és el que proposem. Sí. Vosaltres heu parlat també amb Podem Estatal d'aquesta proposta que vosaltres feu de debat i els heu comunicat o encara no heu parlat amb Podem Estatal? Vosaltres proposeu. I la segona pregunta, aquí esteu representats una part de Podem a Catalunya i una altra part de Podem de Catalunya que no està amb vosaltres. Que no què? Que no està aquí amb vosaltres. No sé si amb aquesta... És que no cabem tots aquí. És molt petit. La primera, quina era? Lo de sense la construir vostè. Bueno, per començar, Podem és el partit del Telegram. Vol dir que tots sabem tot el que passa a totes bandes de l'organització al moment. Sí, a vegades truques a algú per dir-li, escolta, mira, que estem fent... Sí, ja m'han avisat. Vull dir, Podem, fins i tot en això, és un partit on la informació corre molt ràpid, i alguns ho sabeu perquè alguna informació que jo he posat sobre la taula ha anat molt ràpida, no? Llavors, a banda d'això, hem parlat amb la gent de Madrid, i és que gairebé no hi ha res a comunicar en el sentit de que senzillament estem fent o estem implementant i posant en pràctica el que és l'ADN de Podem. O sigui, de fet, estem convocant una roda de premsa per dir estem fent el que Podem se suposa que ha de fer, que és debatre, incloure molta gent en el debat. Per tant, això vull dir, no és secret, òbviament ara no ho és, però és que tampoc ho era, i per tant és una aposta que en certa manera també respon una mica a aquesta, perquè des de l'organització s'ha dit cal debat a Catalunya, doncs cal debat, anem a debatre. I la segunda ja tal. Perdó, és que saps què passa? Que els micros em fan ombra i no veig res. I aquest foco és... Bueno, justament la proposta que fem, la gran virtut que té és que inclou a tothom. I el debat que posa sobre la taula inclou a tothom, perquè, insisteixo, si estiguéssim presentant una candidatura diríem nosaltres som aquests, però justament el que estem fent és al contrari, és dir, qui som tots plegats, quines idees tenim, i en això està convidat tothom. I tothom fins i tot que ens està escoltant, el que ens estigui escoltant i cregui que Podem ha de ser una herramienta, una eina que serveixi per fer realitat tot això que diem des de fa tant de temps, de participar, de crear una majoria social, etc. I, òbviament, tota la gent que participa a Podem. I, per tant, està tothom convidat, no hi ha ningú a fora.
si hi hagués algú a fora, sí que estaríem plantejant malament les coses i no seria gaire Podem. Sí, en relació a l'encaix territorial de Catalunya, entenc que com a Podem defenseu un referèndum, però seran aquests debats que es decidirà finalment si us posicioneu pel sí o pel no? Fixa que justament la proposta que fem i una de les coses que hem de debatre, o sigui, una de les coses que fonamenten aquest debat, que ho he dit abans, que el que faci Podem Catalunya com a organització ho han de decidir la gent que treballa, que està a Catalunya. Aquest és fonamental, és el punt de partida fonamental pel debat intern. Òbviament, a nivell territorial, vull dir, si defensem a nivell territorial aquesta plurinacionalitat que reconeix als territoris la seva capacitat de decidir i que això es plasma com a solució en una proposta de referèndum, doncs creiem que aquesta és la solució més adequada per totes dues coses. Ara, tu em dius, defensarem el sí o defensarem el no. Tenim una feina enorme per fer realitat aquest referèndum. I jo crec que aquest ja seria un triomf. Aquest seria un triomf democràtic que fins i tot passaria per davant de després quina és la postura concreta. Per què? Perquè aconseguir en un moment on hi ha tanta reticència a fer possible alguna tan elemental com que la gent decideixi les coses, doncs no... Aquesta seria la gran notícia. Sí, com es pot afectar el debat de Podem que hi hagi la celebració d'unes eleccions anticipades a l'Estat? Bueno, entre d'altres coses, com que no demanem diners als bancs i les campanyes les fem nosaltres amb les mans, ens afectarà que dormirem menys. I que potser tindrem menys temps pel debat. Això una. I l'altra, justament unes altres eleccions, a banda de que t'exigeix com a organització dormir menys, justament són espais on també obliga a pensar qui som, per què estem treballant, amb qui estem treballant, com ens presentem als llocs. Per tant, afectat, tot afecta. Però bueno, jo això de les properes eleccions, les estatals, perquè me preguntaves de les estatals o de les autonòmiques, perquè clar, és que ja no se sap per on caurà la pròxima. Estatal, sí. L'afectació, jo crec que aquest debat s'ha de començar ja. I tenim capacitat de fer campanyes i fer debats. Aleshores, per donar un apunt, dius que us interessa fer ja aquest debat. Pot endarrerir el debat, els previstos que teniu marcats si hi ha eleccions? No crec. Jo crec que fins i tot en el cas de que hi hagués eleccions, ara no me sé ben bé el calendari, però si hi haguessin eleccions són al juny. Doncs jo crec que de cara al juny estaria molt bé, justament, que com a organització tinguéssim aquest debat fet. I per això també el fet de que avui diem, ei, a partir d'avui ens hem de posar, perquè hi hagin eleccions estatals un altre cop o autonòmiques un altre cop, aquest debat s'ha de fer. Insisteixo, aquest debat ja s'està fent. Senzillament el que volem és posar-lo sobre la taula, intentar dinamitzar-ho i posar uns punts de partida, que insisteixo són aquells que deia abans. Voldria fer dues qüestions més. Una és com valora la gestió que fins ara han fet Jessica Albiach i Marc Bartomeu com a portaveus del partit i la direcció provisional que ha tingut el partit fins ara. Aquesta és la primera. I la segona, vostè va adreçar una carta a la militància titulada Operació Llum Morada. Li volia preguntar si la tornaria a fer igual, si està d'acord en que les formes van ser les adequades i si està satisfet amb el resultat de la seva petició, és a dir, si ara està satisfet amb el funcionament del grup parlamentari de Catalunya Sí que es Pot. Vale. Ara m'ho he apuntat, Ara m'ho he apuntat. La qual cosa no vol dir que sigui fàcil, igualment. La valoració... Aviam, clar, és que estem parlant d'una organització que porta 2 anys, turbulents, plens d'eleccions per tot arreu. Insisteixo que aquí justament el fet de que és una organització on se treballa perquè tot es faci entre tots
no ha vingut aquí ningú amb un plànol. Escolta'm, un partit es fa així, no? Llavors, aquí posem aquest, posem a tothom a puesto i el partit treballa. Vull dir, és complex i aquests 2 anys han estat molt complexos. Tu me dius com valoro concretament en el cas... Tots fem el que podem, per això ens diem podem, i a més estem obligats a cada cop fer-ho millor. I de fet, justament una de les coses que, per exemple, no hem pogut tenir, i no per responsabilitat de ningú, sinó per aquest calendari i per aquesta work in progress constant, són espais de debat. Si alguna cosa ha faltat, i n'hi ha hagut molt, de fet, en els territoris no ha faltat, en els territoris la gent ha debatut, però sí que és veritat que crear espais amplis de debat on es pugui debatre de manera molt profunda, doncs això és una cosa que no diria que ha faltat, però que cal continuar aprofundint. I mai n'hi ha prou. I per tant, no és tant una qüestió negativa, sinó una qüestió de dir hem arribat fins aquí i hem de continuar aprofundint i hem d'aprofundir molt més aquesta manera de fer del que s'ha fet fins ara. I del que s'ha fet fins ara amb les capacitats que hem tingut i amb les dificultats que hi ha hagut de tot tipus. Per començar, que estem creant alguna cosa gairebé de zero. I això porta dificultats, però també és molt apassionant. Ho estem inventant cada dia, i aquesta jo crec que és un pas més. I lo de la llum morada, si ho tornaré a repetir, el nom segur. Operació Llum Morada. A mi sempre m'ha encantat. I me preguntava si ja estem contents, si ja estem bé i tot això. Mira, venim d'un munt d'anys de formes adequades que ens han portat on ens han portat. Una de les formes adequades que hi ha hagut en la política i que en molts casos continua existint és que volem presentar-li als ciutadans, o volem presentar-li als ciutadans unes organitzacions on tothom s'estima, on no hi ha problemes, i això, en certa manera, és menystenir al ciutadà i voler-li amagar una realitat que és la que és, que els partits són plurals, que hi ha debat, que hi ha discussions, i això és així, i ai del partit que no les tingui. Jo no me'n fiaria gaire d'un partit monolític on tothom és amic i tothom pensa el mateix. Si a més tenim en compte que això passa en el si d'una confluència on hi ha ja no un partit amb sensibilitats diferents, sinó diverses organitzacions amb sensibilitats diferents, a mi el que em preocuparia és que allà estigui tothom super d'acord en tot, perquè en realitat llavors voldria dir que no estem confluint i aportant coses diferents, sinó que estem allà en bloc. I per tant, les formes, si ho dius per lo del Telegram, potser havia d'haver fet una nota de premsa o t'ho havia d'haver enviat directament al diari. Ara, podria ser, les formes ja ho veurem, ja ho anirem... Mira, aquest podria ser un dels punts de debat. Escolta'm, això de l'operació Llum Morada, com ho veiem? Independentment d'això, i ho dic perquè sí que és veritat que en els mitjans diuen no, s'està barallant, no sé què, i totes aquestes coses. No ens estem barallant, estem debatint. I estem debatint perquè som diferents i ens hem d'acostumar a parlar clar. Som diferents i som diferents, però estem junts perquè identifiquem uns punts de connexió i estem obligats a pensar com podem treballar junts des de la diferència. Però això no vol dir anul·lar la diferència, perquè justament allà cada un està aportant coses diferents. I abans deia, Podem aporta un munt de gent que fins ara no s'havia sentit interpel·lada per la participació política, que no s'havia sentit interpel·lada per altres forces, pel que sigui, doncs si s'ha sentit interpel·lada, i entre ells m'incloc, per una manera diferent de fer, aquesta manera diferent de fer s'ha d'exercir. I no s'ha d'exercir en contra d'altres maneres, s'ha d'exercir per mantenir-la i perquè això sigui una cosa viva. I per tant, Podem
és diferent a la resta d'organitzacions, faltaria més. Però per això estem allà, per aportar coses noves, per aportar coses que fins ara no hi havien estat i que ara hi són. I a la vegada per estar amb gent que té també moltes altres coses que aportar. Alguna gent diu, bueno, és que l'Albano se baralla amb el Coscubiela per... Ostres, jo vaig a les juntes de portaveu amb en Coscubiela i les juntes de portaveu són un lloc... Jo no havia estat mai a cap. I clar, tothom allà té el reglament del Parlament, així que és un totxo, i tothom, no, perquè l'article 45 i tal... Clar, probablement jo en una situació com aquestes, i molts dels que arribem, fins i tot als ajuntaments, això també ens ho trobem, no? Ostres, això com va? Bueno, doncs tenim uns companys que saben d'això, i sort que els tenim. Vull dir, aquesta és l'aposta perquè cada un té coses a aportar. Bueno, jo m'estic intentant aprendre el reglament. I han canviat coses? Tot canvia constantment. Hi ha una cosa que no entenc. Tu ja fa dies, setmanes, que desitjaves o aspiraves el que no entenc és perquè suposo que la vostra intenció és posicionar-vos a fer una candidatura perquè voldríeu que el vostre partit funcionés d'una altra manera. Heu de fiar sí, per què no... Estem 5, però són molts més, sí. No, home, perquè ens creiem el que estem dient. Òbviament, podríem convocar, no sé, perquè em sembla que el CCA, digués, el CCA és la... Com es diu? La Direcció Nacional. Sí, és la... Però no, se llama... Consell Ciutadà Autonòmic, no? Aquest, diguéssim, és l'òrgan de govern de Podem. A cada autonomia hi ha un Consell... Aquest Consell està integrat per 35 persones. Això passa a tot el territori. I després hi ha un Consell estatal, que també em sembla... Si haguéssim... Si la idea fos aquesta, en comptes de ser 5, seríem aquí 35 i diríem, hola, som aquests 35, tenim aquesta idea i ens presentem. Primer, no hi ha unes eleccions convocades imminentment, i és veritat que fa 2 o 3 setmanes vaig dir, home, si cal presentar-se i hi ha un projecte, doncs em presento. Això era abans de saber que aquestes eleccions s'endarrerien, però insisteixo, si de veritat ens creiem que hem d'arribar a aquelles 35 persones que marca l'Estatut, perquè això, vull dir, els estatuts de Podem diu el Consell Ciutadà Autonòmic són 35 persones. Si de veritat ens creiem que aquelles 35 persones han d'estar al servei d'un projecte i aquest projecte s'ha de construir en base a anar fent un debat, doncs entenc que també aquelles 35 persones han de sorgir d'aquell debat. Perquè si no estaríem caient en que, bueno, som aquests, si ens agraden molt, si a la gent li agrada aquests 35 bé, i si no, doncs uns altres 35. I vull dir que no hi ha res a amagar, en realitat és que ens creiem el que estem dient. I insisteixo, si la pregunta és, i tu et presentaràs? Home, si es fa un debat i fruit del debat hi ha un projecte que val la pena defensar i hi ha gent que creu que el fet que jo em presenti pot fer que aquest projecte faci realitat, cap problema. Portes allò uns 50 minuts parlant de debat, igual que amb el Joan, que ho fèieu dia sí, dia també en el despatx del Parlament. Em sembla que també feu dia sí, dia també amb la Jessica Albiach, que és la nostra companya. Aquest debat no l'has tingut amb ella? El debat és constant. El debat, porto 50 minuts parlant de debat. Ara, sí que és veritat que, per exemple, aquesta idea, perquè al final el que venim a presentar és una idea i és un pla que farà realitat la gent. Doncs nosaltres hi creiem molt. Per exemple, avui no ha vingut l'Àngels, que també la veiem dia sí dia també, i l'Àngels doncs, creu en aquesta idea de promoure el debat. I, òbviament, jo espero que Jessica, però és que espero que tothom hi participi en aquest debat. I, òbviament, pot haver-hi maneres diferents de veure com es fa el debat,
quan comença, quan acaba. Bueno, però això al final és el de menys. Nosaltres estem convençuts de que hem d'engegar-ho d'aquesta manera. Però, vull dir... Quina era la pregunta? Crec que és una reflexió sobre això que veig. O sigui, que entenc que cada dia us veieu i cada dia veieu. No deixa de ser un pèl sorprenent que presenteu aquest debat. Em sembla molt bé que ho feu així des de la base i tal i qual. Bueno, perquè potser també, i això jo crec que és bo, bueno, jo crec que això també és bo i parla de la necessitat de la proposta que tenim. Hi ha gent que aquest debat se l'imagina d'una manera i hi ha gent que se l'imagina d'una altra. Hi ha gent que creu que no, que el debat ha d'esperar, i hi ha gent que creu que el debat no ha d'esperar. Hi ha gent que creu que el debat ha de ser molt, molt des de baix, i hi ha gent que creu que és millor fer-ho d'una altra manera. Vull dir, al final estem en una qüestió de com es fan els mecanismes per fer aquest debat, i en això, vull dir, potser aquest serà el primer punt de debat, com fem aquest debat, i en aquest sentit no només que hi ha opinions diferents de com es fa, sinó que espero que n'hi hagi moltes. Però en aquest... Sí. Pot ser que aquesta setmana que ve la direcció digui que obre ja el procés de la Secretaria General. Això com us afectaria en aquest debat per poder durar? Pues ens afectaria positivament. Vol dir que si ho fan la setmana que ve ja tindrem una setmana de debat feta. Vull dir que per això diem que no cal esperar a tenir una data, que quan abans ho fem millor. I aquesta és una de les coses que nosaltres compartim molt, que s'ha de fer ja. Jo una... Sí, no, digues. El que proposem nosaltres és un mètode diferent, des de baix, diguéssim, que ja el Bano ha estat parlant ja 50 minuts de debat, i segons els resultats de Podem, és obvi que aquest projecte acabarà cristal·litzant en un projecte que lideri Podem Catalunya. Està clar. Llavors ha de ser en forma de candidatura si el reglament ho diu així, i en una llista si el reglament ho diu així. Però és obvi, al final el que volem és iniciar un procés de debat que pugui liderar Podem Catalunya perquè tenim un repte que és guanyar Catalunya d'aquí poc temps. Jo crec que això es transcendeix, que no és l'important el fi, sinó l'important és el mètode, i és el que ens caracteritza molt a la nova política, l'important és el mètode. Aquesta nova manera de fer, que és que el volem fer lentament, a poc a poc perquè anem lluny, que totes madurem políticament alhora, que participi moltíssima gent, i això acabarà cristal·litzant en un projecte que el que ha de fer és liderar el partit per afrontar els reptes que té. I comentaves, hi ha més gent que nosaltres a darrere, 100 i més persones. El tema és que la majoria de gent de Podem és gent treballadora. Avui som dimecres al matí, per ficar un exemple, i quan parlem d'iniciar aquest debat territorialment i muntar trobades comarcals, a Catalunya hi ha moltíssimes comarques, llavors serà gent de totes les comarques que ja està preparada amb un document marc que hem publicat a la web i que podeu consultar, la que iniciarà aquest debat. Llavors el que veurem aquestes pròximes setmanes serà gent de tots els territoris movent-se per diferents cercles, per diferents municipis, amb un document marc de discussió per tenir això endavant. Llavors és quan veurem realment, parlaven abans que falta una part de Podem, la part que falta de Podem ara estan treballant i demà començaran a treballar pel projecte i allà els veurem. Per tant, convidem també a la premsa i als mitjans que baixin aquestes trobades comarcals a veure
com fem política des de la base, que és molt important. Bueno, Hubo un tiempo, no hace ni tan siquiera en el espacio muy lejano, que se miraba a la prensa, a los medios audiovisuales, como los adalíes de la verdad, como los adalíes de la claridad. A la prensa, más que al compañero ponente, me dirijo para decirles que yo soy un ciudadano más, con mucha trayectoria, pero que confía en que el amarillismo tenga una ausencia notable con Podemos y que nos traten con amabilidad, que nos traten con decencia. Estamos cansados de esa prensa que todo lo obstruye, no es nada diáfana. Y vosotros que estáis aquí, les reclamo precisamente esa claridad para con Dante y con el proceso que empieza Podemos. Porque si no, sin ustedes, no vamos muy lejos. Pero con ustedes creo que vamos bastante bien. Les pido que tengan en cuenta esa situación, que sean ustedes profesionales y que digan literalmente los acontecimientos que se suceden en estos momentos y no lo adornen con adjetivos calificativos y peyorativos, con una intencionalidad manifiesta de hacer daño. Yo provengo desde Os hace una pregunta a la prensa. la izquierda y por eso me adhiero y me sumo a las propuestas de Podemos. Y como antes han referido a algunos a la baronía que preside y que ostenta una cierta organización política llamada PSC aquí, PSOE en España, yo os digo desde el conocimiento que esa baronía es el sitio donde se desechan todo lo que no se quiere dentro del partido. Son 4 cantas mañanas que se visten con una envergadura y un prestigio que no tienen, porque se adornan de mentira. gracias. Hoy en día, Ay, lo perdón. único que le pido a los demás compañeros, después de haber hecho esta aclaración, es que en las posiciones que se marcan desde aquí y ahora, la claridad es lo que nos preside. Nada más. Yo, primero, no todos los días se escucha un castellano tan bien, con un léxico tan amplio y con una cosa. Yo te agradezco, compañero. No, solo quería, yo vengo, antes de ser político, yo hacía de periodista. Y además siendo muy crítico con muchos medios de comunicación, pero no por hacer la pelota a nadie, pero también, o sea, dejemos que los profesionales escriban lo que tengan que escribir, y si se les ha pasado algo los vamos a llamar y decir, oye, que te has olvidado, y luego, pero bueno, gracias per haver vingut a tothom i seguim.